Hola, nens i nenes de Prats, som en Subirana i us convidem a acabar la història dels colors de l'Àfrica. Bon viatge i bona sort! Els colors de l'Àfrica. Hi havia una vegada l'Àfrica, la més petita d'una família d'elefants. Ella, l'Àfrica, era molt i molt feliç de viure a la selva, amb tanta natura, amb tants tipus d'arbres, arbustos, amb verds de colors i intensitats, les més variades que us pugueu arribar a imaginar. L'Àfrica va créixer, i amb ella també va créixer la curiositat i les ganes per conèixer món. Feia dies per això que ella estava una mica trista. No tenia ganes de fer res, de jugar amb els seus companys, els amics de la selva, de viure aventures buscant amagatalls com sempre feien. I l'ocell de la selva, que tot ho sap i tot ho veu, li va voler demanar: "Escolta'm, Àfrica, què et passa a tu? Per què no tens ganes de fer res? Per què fa uns dies que estàs trista?" I diu: "És que la veritat, sí, crec que ho veig tot de color gris. Ja no em sorprèn la selva. Me la conec massa. Em conec tots els racons i raconets. I m'agradaria tant i tant saber què hi ha més enllà." I l'ocell de la selva, que havia vist a l'Àfrica, l'havia vist néixer, l'havia vist créixer i sabia que era un cul inquiet, va pensar que potser ja era prou gran, que ja havia crescut i que potser li podia fer una proposta. I així ho va fer. "Escolta'm, Àfrica, i si t'ajudem amb tots els amics de la selva a construir un globus perquè puguis fer un viatge de somni?" "Ostres, això seria fantàstic." Diu: "Per provar-ho no hi perdem res." I així doncs, tots els animals es van organitzar per ajudar l'Àfrica a construir un globus. Com el van fer? Doncs amb tot de material que van trobar de l'entorn. Trossos de roba, trossos de paper, trossos de cartró. I mireu, el van anar sergint i cosint i teixint amb paciència i dedicació fins a fer un globus immens i preciós. I també ja tenien preparada una cistella perquè tota l'Àfrica sencera pogués cabre dins. Va ser així que l'Àfrica, emocionada, va voler provar si funcionava l'invent. I llavors s'hi va apropar i va posar una pota dins de la cistella i una altra, i una tercera, i una quarta. I de sobte, una emoció i un pessigolleig intens no va parar de resseguir-li el cos, perquè per primera vegada les potes de l'Àfrica no li tocaven a terra. Aquell invent funcionava, podria marxar de viatge, allò era increïble. Així doncs, ho va deixar tot preparat perquè l'endemà, abans que sortís el sol, emprendria un viatge de somni. I tot i que va deixar tot a punt i va dir que havia de dormir per l'endemà estar ben desperta perquè allò s'ho mereixia, no va poder clocar l'ull en tota la nit. "Vola que volaràs, vola que volaràs, vola que volaràs, el conte tu inventaràs."